caixa soterrada, oculta a l'hora que transitada i que només es desvetlla de nit, o unes indicacions que porten fins al Camp de la Bota, on van ser afusellades 11 dones durant el franquisme. Són alguns dels projectes que han dissenyat estudiants de la Universitat de Barcelona per recuperar la memòria de la presó de dones de les Corts, amagada durant prop de 60 anys i que durant dues setmanes es podran veure en aquesta instal·lació. El que volem és, a través d'aquestes propostes, obrir el debat ciutadà sobre quin tipus d'espai públic volem i com volem recuperar la memòria d'aquestes persones. Que aquestes propostes ens serveixin de laboratori d'idees i no tant de propostes acabades que hem d'identificar quina és la que volem. No seria la idea d'aquesta ni del procés, ni del projecte, ni de l'exposició, sinó que ens han de servir una mica de laboratori d'idees. Un grup d'experts reconeguts internacionalment valoren el seu treball en unes jornades que busquen proposar un monument permanent. Puede ser una obra que tenemos que interpretar, que no es obvia, pero de alguna forma que nos conecte, que nos agrade estéticamente o que el asunto, la memoria, sea relevante para las personas. Como veis, la entrada principal no es una entrada típica de una prisión, ya que era una casa de campo. Per tenir-ne tots els elements, però, els participants recorren en una ruta guiada al perímetre dels terrenys que ocupava la presó. El centre penitenciari va ser una de les institucions repressores més importants de l'Estat durant la dictadura franquista. Creat en un inici pel govern de la Generalitat Republicana per a unes 150 persones, durant el règim franquista va arribar a albergar gairebé 2.000 recluses i més de 40 nens. Actualment, només una placa en recorda superficialment la història.